Nosaltres donem pas en el primer finalista d'avui vespre, que mos cantarà Ain't No Other Man, d'Anna Cristina Aguilera. Que passi amb un fort aplaudiment, Naina Campaner. Gràcies. Hola. Hola. Ja té raó, de moment, però tu estàs molt guapa. Gràcies, gràcies. Has vingut ben elegant amb aquest vestit. Mos vas convèncer i vas convèncer jurat amb Derroche de Nana Belén. Sí. Has canviat totalment de registre. Totalment. Per menys que passa. Jo espero que vagi bé. Espero que te dugui sort. Sí. Molt bé, Ido, quan vulguis. Gràcies. Sols Backstage de la gran final de Llum Major. Vine cap aquí. Corazón, corazón, corazón. Vine aquí com una reina. Nena, t'he vist més bé que mai? Sí. Molt tranquil·la. Hombre. Què? Ara se pone nerviosa. Ara me puse nerviosa. Sí? Ha sido bajar aquí? Tocar el suelo? Sí? Sí, va tot bé. Tu saps que és molt difícil, que hi ha molt de nivell. Mira, mira, mira quines veus. Eh? ¿Qué estás? En pasapalabra tú, ¿eh? Sí. Coge el micro, canta algo que yo te pongo la rosca esta de palabras, venga. Cualquier cosa. Cualquier cosa. A, B. Me has enseñado tú, tú has sido mi maestro para hacer sufrir. Contiene la R. Sí. Si algo... Tu vols saber una cosa, te vaig a proposar un tema. Digues. Tu vas passar... I no ho havíem fet mai amb ningú, però te van comentar abans si volies anar al jurat i saber la valoració. Sí. Ho vols tornar a fer? Vinga. Estàs segur o no? Sí, tu mateix. Ho han de saber. El jurat a vegades no parla bé. No, ja ho sé, ja ho sé. Anem al jurat. Això no ho hem fet mai, però a tu mos encanta. Anem al jurat. Vinga. Mireu que vos duc aquí. Tenim l'única concursant maçoca del programa Fentrui. Abans, rei, de les 1 a 10. ¿Quina puntuació s'endú? Para mí lo ha hecho bastante mejor que el otro día. Yo le he dado un 8. Un 8. Nena, he pujat un punt. S'altre dia li vas donar un 7, tu? Sí, però jo també molt millor que l'altre dia, un 7. Un 7. I tu li vas donar l'altre dia? Sí. Un 6. I tu? Un 8. Un 8 li vas donar un 7? Sí. I per què estàs tan sèrio, tu? No, però veig que sap comptar. Qui sap comptar? 7, 8, tu. I què? 7, 8, 8. 8, 15, no? No, 8. Este hombre, este hombre me puede, ¿eh? Esta broma no la ha cogido. Nan de ver, fins ara, Victòria. Deixa't.